Eres tú, la chica con quien tanto soñé. Eres tú. Eres tú. El motivo de amor más sincero que yo encontraré. Ven a mí. Ven a mí. Ven a mí. Que quiero explicarte por qué. Eres tú. Eres tú. A la única que yo en mi vida siempre querré. Posees tanta gracia y tanta calidad. En tu cara tienes personalidad. Eres como brisa que en mi corazón pasa si me dejas solo la ilusión. Eres tú. Eres tú. Eres tú. La chica con quien tanto soñé. Eres tú. Eres tú. El motivo de amor más sincero que yo encontraré. Dejo sola delante del peligro y luego vengo y me cuentas cómo te ha ido todo, ¿vale? Vale. Cualquier cosa me dices. Vale. Un besico, hasta ahora. Adiós. Pues de mi habitación hay muchas cosas. Tengo una cadena musical, un DVD, un vídeo, una foto con mi padre y yo. Con mi padre y yo, una televisión, cintas de películas, pósters de Pasión de Gavilanes, tengo los calendarios, tengo un cuadro del Barça, tengo música y música debajo de la cama. Con TSM rizos perfectos, tienes productos de calidad inspirados por estilistas internacionales para que tus rizos estén tan radiantes como cuando sales de la peluquería. Siento que estoy alegre. Me dan ganas de hacer cosas y tengo mucha energía, eso sí, tengo mucha fuerza, mucho sentimiento, muchas fuerzas para hacer cosas y ya por último mi corazón. Ja surto i quan estiguis que hagis acabat em vas a buscar tu mateix o em fas un crit. Vale? I mentrestant què faig? Ara? Ja pots començar a parlar. Ara jo surto, ja està gravant, la càmera. Ara ja està sortint per aquí. Ja estàs... A veure, està superbé, a més, Es queda superguapo, la càmera. Quan estiguis... I jo també surto bé. Surts guapíssim, per això et dic, estàs molt guapo. Ja em diràs. Sí, sí. Primer començaré pel futur. El futur meu... Comença amb que quan jo estava més lleuger. I també me recordo molt, però moltíssim, de la primera mare. I també de la primera mare i tota la meva família. Comptant amb aquells que tinc aquí a la capçalera del llit. I també, i de les il·lusions, en tinc moltes. La primera és que la Barça guanyi.
aquesta temporada i totes les altres temporades. I també m'agrada molt els desfiles militars i tot que sigui militar. I la meva il·lusió és casar-me a l'any 2011, que pugui fer tot el que vulgui. Serà ella la que parli amb tu. Ah, bé. Llavors s'havia pensat que poguéssiu parlar de, no sé, de somnis, del teu present, del teu futur, de la feina... I tu també li pots fer preguntes a ella. Una de les coses, un dels temes, serien els hobbies. I cançons. Ah, I cançons. Quines cançons, per exemple, t'agraden a tu, Amadeu? Algunes, un exemple, per exemple, de música. És la Fórmula Quinta. Uh-huh. A ti? També. També. Pues això, és anar trobant coses, no? Temes, en comú que poguéssiu parlar. I ho dividirem en capítols. També no? Podríem parlar junts les cançons del festival de l'Eurovisió. Ui, això sí que jo estic... I jo també. Del festival de l'Eurovisió. I tu li pots parlar en castellà si vols, eh? Vale? No hi ha cap problema. Sí, i tant. Sí, sí, sí. Ell te parlarà català, tu castellà, però... Així et sentiràs més còmode, també, no hi ha cap problema. Ara ja te l'estimes, també, no? Jo ja tu també, el que passa que és més tímida i no t'ho dirà. Ah, però veritat que sí, Vane, sí. Que és molt simpàtico l'Amadeu, sí. La senyora Ramona. Cauen bé? Sí. Sí? Et som simpàtics? Sí. Sí? Així m'agrada, escolta'm. Veritat que sí? Mm-hmm. Bueno, tens algun dubte, Amadeu? Tens alguna pregunta o alguna cosa? Hi ha preguntes a fer? Jo diré una que va per tots. A veure, digue-la, digue-la. Què serà el meu futur? Aquesta és la pregunta. Bueno, em sembla superbé. Quan vulguis parlar, si vols, demà si quedem un altre dia... A veure... Parlem d'això. Clar. No, senyora Ramona? No. Llibertat d'expressió, sí, Madeu. Ho trobo molt normal. I les són les cançons. Perquè les cançons. Tots... Tots ens fa por. El futur, veritat? El futur. El present, perquè mira, ja anem. D'allò, però el futur, escolta'm. Però ell no ha de tenir por, perquè té dues nebodes. No, el que tinc és pànic. No. No has de tenir pànic. Tens un germà. Pànic de morir, vaja. Tens un germà. Pànic de morir. Jo el record que tinc de la meva vida amb l'Amadeu ha sigut sempre com molt normal. Jo no sé com es veu des de fora una família que hi ha un nen o un noi amb síndrome de Down. Però clar, per mi sempre va ser molt, com molt normal. Vull dir, quan vaig néixer l'Amadeu ja estava, a més estava i era gran. Perquè quan jo vaig néixer ell ja tenia 11 anys. I la meva infància al seu costat puc dir que va ser... Jo no tinc cap mal record, o sigui, al revés. Jo crec que va ser inclús millor. Pel fet de que jo sempre vaig tenir un germà al meu costat que tenia una edat semblant a la meva. Jo quan tenia, suposo, 6 anys, ell en tenia 17, però jo jugava amb ell jugava amb mi a les coses que jo volia jugar pel fet de que jo tenia 6 anys. Jugàvem amb cotxes, ell jugava amb cotxes. Jo, clar, jo fins que no m'ho van preguntar, no veia que era diferent, saps? Sí. Fins que va arribar un moment que vaig pensar, ostres, potser sí que... Per què és diferent? Tu vas viure això també o vas arribar a fer-te el plantejament aquest, no? Que potser sí, que amb el pas del temps hi hauria alguna cosa que et marcaria més o que hauries de fer coses diferents en funció del teu germà o de la teva família en general o mai va venir això? Sí, jo suposo que sí, que la gent, o sigui, ja no, jo no recordo que vingués ningú a preguntar-me res, ¿vale? De que em preguntessin, igual em va passar però no me'n recordo que em preguntessin doncs què era això de tenir un germà diferent o això no ho recordo.
però sí que és veritat que jo recordo que la gent amb ell tenia un tracte diferent del que tenia amb altres persones, amb la qual a mi això feia veure que era diferent. Tenim uns germans que en algun moment, suposo, si la llei, aquesta llei de vida que s'ha de complir, ens en tindrem de fer càrrec al 100%, i ho farem bé, i ja està. I... De fet, per mi aquest és un tema també bastant central, no? Com si diguéssim, de tot aquest procés que ha anat fent fins a arribar fins aquí, no? Què passarà amb la meva germana si algun dia la meva mare no hi és? Soluciona igual que una nana de fer dormir. De todo ya que hemos hablado ya... Para mí falta la de Eurovisión, ¿no? Ah, de Eurovisión. Bueno. A ver qué puedo decirte yo de Eurovisión, porque... Como te lo sabes todo ya... De Eurovisión... No, no sé si se me ha quedado... Antiguo, ¿eh? Antiguo, claro. Antiguo. Yo recuerdo... Maciel. Sí. Conchita Bautista. Sí. Rafael. Rafael. La Conchita Bautista. Palma San Basilio. Sí. También fue Eurovisión. Rosa. La Rosa. La Beth. Sí. La Betty Mi Ciego. Betty Mi Ciego. Nina. Sí. También. La Rosa de España. José Guardiola. José Vélez. José Vélez. Miki. Miki. Mocedades. Mocedades. Y de las canciones que hubo. De Miki. De Miki fue la de Enséñame a cantar. Sí. Eso seguro. La de Maciel fue la Lala. Sí. En la de Conchita Bautista creo que fue la de Qué bueno, qué bueno. Dos. Una es el Qué bueno, qué bueno, sí. Hablemos del amor. También, de Rafael, que Rafael fue dos veces. Sí. A Eurovisión. ¿Y yo soy aquel? Yo soy aquel primero y después Hablemos del amor. Sí. Bueno, yo no sé cuánto dura esto, pero... ¿Y algo más? A ver, yo pongo más. ¿Els creiem o hi hem algo més? Què vols fer? Bueno, yo creo que ya lo hemos hecho ya todo. Ah, creo que me va a tocar. Él, ¿no? Sí, espérate. Ya puedo vindre. I aquí jo amb les dues noies. A veure, baixa-la una miqueta, la foto, a veure. Són les teves cosines. Ai, nebodes, no? Ara. Com es diuen? Una Marina i l'altra Júlia. És una que ja vaig fer un any. Aquí tenies un any? Amb aquesta. I aquí jo amb la senyoreta Paquita. La senyoreta Paquita, que era una professora teva? Sí. Ah, que em vas dir que t'estimava molt, no? Per mi la senyoreta Paquita va ser com una mare, diguem-ho. Per què? Primer perquè se va fer estimar. I l'estimàvem. Poses trist, Amadeu. Perquè està morta. Bueno, ei, però... Bueno, mira, però t'has de quedar amb el record.
d'ella. Eh? O sigui, ara no ens posarem tristos aquí. Ja. No, t'has de quedar amb el bon record que tenim. A veure, ara no ens posem aquí tots a... No ens emocionarem aquí tots. Digue'm adéu. És que parlaré de la senyoreta. Bueno, doncs ara parlarem d'una altra cosa molt més xula. Vale, ara parlarem de... I també va vindre a la primera comunió meva. D'aquí un documental. M'agrada molt. Perquè... Una, perquè hi sortiré jo. I per altre costat del meu germà també, no? Sortirà? Però el que m'agrada... Aquí falta una cosa. La Sara. La Sara, eh? La Sara. Que falta la Sara. Si quiere ser la gloria de tu voz. Quince años que era mi amor. Evane, tu pregunta-li ara una mica com... Apropa't una miqueta més, vale? Així, una mica com fa la seva feina, i tu, Amadeu, li vas explicant com ho fas, vale? Però a la vostra manera, també. Sí, sí. Vale? Bueno, a mí me gustaría saber qué es lo que vas a hacer. Amb això, a poc a poc, ho estem dividint entre dos. Vigila, Amadeu, que te n'estàs anant cap a dalt. Mira, que m'ho tiqui del medio. Més avall, més avall, més avall. Què? I cap a dintre. Ahí, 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 ayudante, molt bé. Ui, ui, ui. Ui, això ja. Ho has fet una calçada. El final. El meu germà. El teu germà? Per què? Perquè el porto dintre meu. Crec que tens visita, eh? I el que ve també. Trenca una miqueta, però no passa res. Aquí teniu culleretes. Gràcies. Aquí teniu culleretes. Vinga, a merendar. Bona estona.
però ell no està per ningú, eh? Hola, Dani, què tal? Bé. Bé, jo bueno, veig ja. Ja que no m'han presentat, sí, me presento. Doncs mira, molt bé. Jo me llamo Vanessa. Sí. Jo me llamo Julia. Li pots parlar en català, eh? Ella parla, sí. Continuarà parlant castellà, però vosaltres jo no podeu. Jo me llamo Vanessa. I jo Vanessa. Bueno, ¿te gustan los juegos? Sí. Vale, pues vamos a jugar a un juego muy divertido. A los juegos de los colores. ¿Vale? Imagina un color para tu madre. Al rosa. Imagina un color para tu padre. Al blau. ¿Para tus sobrinas? Con que son dos, dos rosas. ¿Para tu hermano? Al blau. ¿Para ti? Al blau grana. ¿Para mí? Para tu escut de Catalunya. ¿Y para mi, hermana? Al rosa. Vale. ¿Cómo te gustaría que, fuera? Vale, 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 ya. ¿Te gustaría vivir con tus padres? No. Si parléssim de meus germans sol, el diria que sí. Com seria? Com creus que seria la vida amb el teu, germà, amb el teu? El meu germà és molt estricte per mi. Per què? Que segons per... Però sí que el meu germà, per mi, és com un déu. Mal. ¿Cómo te imaginas tu futuro de aquí a unos años? Pues el meu futur seria de no morir-me. ¿Com veus tu la teva pròpia germana? ¿Cómo veo yo a mi hermana? Bueno, te puedo decir que la veo muy bien, es muy guapa, simpática, a veces me trae cosas como discos, que me los consigue algunos, y ya. ¿A dónde iría? Viure amb ta germana o amb una altra persona? Bueno, vivir con alguien... Ahora mismo vivo con mi madre. Con mi hermana, ahora mismo está en casa de mi abuela. Que a mi casa va y viene. Pero bueno, con mi, madre. ¿Y en un futuro, vale? Sí? En un futur, amb qui t'agradaria viure? Imagina't que no poguessis viure amb la teva mare. Amb qui t'agradaria viure? Difícil. Però si diria alguna cosa seria com a mi hermana. Conmigo? T'agradaria vivir conmigo en un futur? Sí. Ara aprofita que tens una germana. I ella estic segur que t'estima. Que no ho sé. Jo sí que ho sé. T'ho puc dir tu? A ver. Tindre... Encara no, per això. Tindre una persona al, teu costat, com jo. Això... Com a mi, què? Ah, vale. Bueno, me parece que ya los que tienen que hablar son los que tienen la... Vosotras. ¿Vosotros? Nosotros ya hemos hablado bastante. Bueno. A mí me ha dado mal con eso, ¿sabes?
I just see. ¿Tú me crees? Mejor que no hable. Porque si digo algo, entonces la cago. Tienes tristísimos temas. Como a mí, ¿qué? Ah, eso sí. Joder. ¿Pero está bien? ¿Lo que he escrito? Bueno, las conclusiones del día de hoy son, para hacer la sentencia. Me ha gustado mucho hacer el corto con mi hermana. Ha sido muy bueno y muy divertido. Pero lo mejor ha sido hablar con la cámara de mis sueños y de mis sentimientos. Bueno, pues si tengo que contar algo sobre el corto, diría que me lo he pasado muy bien. Eso es todo. ¿Sabes por qué creo que he hecho esta peli un poco? ¿Por? Pues para conocerte un poco más. ¿Tú crees que te conozco un poco más? Sí. Después de todo lo que has hablado y todo. Lo que has dicho a cámara. Sí.